Tantes com 13 són les novetats que presenta la nova inspecció tècnica dels vehicles, una sèrie de noves praxis que inclou l'elecció de l'estació en el cas d'haver de passar un segon control, la revisió del sistema de les emissions o que aquells cotxes de més de 30 anys seran catalogats d'històrics, una sèrie de mesures que eren desconegudes per a la majoria. Algo leí en la televisión, bueno, hoy en la televisión, pero en profundidad no. Sí, bueno, consiste en poner un poco más estricta la cosa, ¿no? Bien. No està mal. Els nous mètodes de control no seran vinculants fins al 10 de setembre, però els conductors han de començar a familiaritzar-se amb la nova ITV i oblidar l'antiga. Per exemple, els cotxes de lloguer també hauran de passar la inspecció cada 4 anys i la seguretat i el medi ambient es va tenir molt en compte. Yo cuando vine sí que vino mucha gente, pero yo no sabía nada de eso y yo siempre las he pasado bien de contaminación y todo, lo que no sé si ahora va a ser peor. Me parece que van a caer muchos coches, no sé, pero bueno. Porque ahora ya va a ser un fastidio, pero bueno, son las leyes, es lo que ellos opinan y es que hay que aceptarlo. El que no s'establita encara són els canvis en els preus dels diferents tallers, encara que s'espera que les tarifes pugen un 82% en els vehicles dièsel i un 170% en el cas dels ciclomotors.